L'Ajuntament de Montblanc anuncia la construcció d'una nova vorera per vianants al pont nou sobre el riu Francolí, a l'entrada del municipi per la muralla de Santa Anna. La Junta de Govern del Consistori ha aprovat un nou projecte d'arranjament a la zona fluvial del Pont Vell que vol ampliar aquesta vorera amb 2 metres. També s'ha ideat una escala al marge dret que permetrà la comunicació entre la muralla de Santa Anna i el pont nou amb la llera del riu Francolí i el Pont Vell. El projecte té un pressupost de gairebé 150.000 euros i ha estat redactat per l'empresa Invall. És una passarel·la peatonal que va enganxada al pont nou, perquè ara, tal com està, ningú s'atreveix a passar-hi a peu pel pont nou, i aquesta passarel·la doncs, podrem visualitzar el pont vell des d'aquest punt nou, també es podrà il·luminar. Hi haurà unes escales que baixaran des de la passarel·la cap baix a la llera del riu, però bueno, aquesta part de la passarel·la, que també costa diners, tenim un pressupost de 150.000 euros per la passarel·la aquesta,